la veu de la jove soprano Natàlia Labordet ha envaït dijous al Saló de Concerts del Gran Casino del Foment de Terrassa. Ho ha fet, però, acompanyada pel multipremiat guitarrista Javier García Verdugo. Junts, el duet ha interpretat Le Rossignol et l'Arròs, una proposta musical en què la cantant lírica i el guitarrista han regalat al nombrós públic present una selecció de cançons basades en dedicades poesies alemanyes, espanyoles, brasileres i angleses. Un repertori de temàtica amorosa que crea un ambient romàntic i sensible a partir de la interpretació de peces de Schubert, Schumann, Brahms o Saint-Saëns, entre altres. Precisament, de Saint-Saëns és el títol de la cançó que dona nom a l'espectacle, Le Rossignol et l'Arròs. Més enllà de la veu de Natàlia Labordet i de la guitarra de Javier García Verdugo, un altre al·licient per gaudir del concert ha estat l'espai escollit, el Saló de Concerts i Balls del Gran Casino, un dels indrets arquitectònics més aristocràtics i privilegiats de Terrassa, adient per acollir la proposta del duet. El concert de Labordet i García s'ha emmarcat en l'onzè cicle Sons del Temps, una proposta de l'Ajuntament de Terrassa basada en la fusió de música i patrimoni que va arrencar el 19 de juliol i que continuarà fins al 13 de setembre. La propera cita serà el dijous 30 d'agost, al Castell Cartoixa de Vallparadís, amb la música i dansa d'inspiració oriental de Jad.